Tiki-taki, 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 tiki-taki. Ei, hola, amics, amigues, nens i nenes del Tiki-Taki. Una nova edició d'aquest podcast, d'aquest programa, com li vulguis dir. Vaja, que parlem del Barça. I aquesta setmana hem de parlar, d'un partit brutal davant del Valladolid. Tampoc ha sigut un rival difícil, Però, hòstia, el Barça ha jugat bé, ha presentat un equip amb garanties de poder anar a Champions i fer alguna cosa, almenys també ens va sortir tot bé, ens va sortir tot de cara, vam poder marcar primers, però bueno, van ser 4 golets, se'ns va atragantar el Rayo Vallecano i portem 2 partits, 8 gols i un en contra, o sigui que no està malament, una defensa molt jove, amb Valdé, amb Eric Garcia, amb Araujo, amb Koundé, a un migcamp brutal, el senyor Pedri, Gavi, Busquets, i davant, doncs, aquest trident que tenim aquest any, que és a Rafinha, Dembélé i Lewandowski davant. O sigui, el que reclamàvem l'any passat, que dèiem que on hi havia jugadors molt joves o jugadors molt grans, aquest any tenim cert nivell, la mitja sembla que està agafada, no? Tenim jugadors molt joves, tenim jugadors veterans, tenim d'edat mitja uns quants jugadors que porten experiència, i l'experiència dels grans. Només a veure com Lewandowski va ordenant i va donant ordres dintre del partit. Per destacar un jugador d'aquest diumenge, en destacaria els 11. Els 11 van jugar molt bé. Després, a la segona part, va sortir De Jong, que també ho va fer molt bé. Va sortir, el poc que va sortir Kessie, ho va fer molt bé. Va sortir el Romuerto, i bueno, no ho va fer malament. O sigui, va sortir Ferran Torres, doncs va tenir la seva oportunitat també. El seu joc, Ansu, doncs amb la mida d'anar recuperant. És significatiu que Jordi Alba i Piqué no juguessin cap minut. Piqué està inèdit a la Lliga, no sabem si això continuarà durant molt temps, ja sabem que és una lliga llarga, que després del Mundial doncs els jugadors vindran molt saturats de partits, els que van a les seleccions, i el noi de Terrassa doncs, sabrà com gestionar la situació. Avui hem sentit que Aubameyang segurament se'n va al Chelsea, a mi això em sap greu perquè és un tio que jo me'l veig quedat. Des no el vol, Braithwaite no el vol, Memphis no el vol, però vol a Sergi Roberto, fins i tot el fa jugar perquè lluís el braçalet de capità, que no hi ha una cosa que em molesti més que veure Sergi Roberto amb el braçalet de capità del Barça, sinó que és veure a Jordi Alba amb el braçalet de capità. Encara és més heavy i encara és més cutre. O sigui, però bé, al que anem. Nosaltres anem a parlar de futbol, anem a parlar del nostre Barça, que sembla que aquest any doncs, ens està donant alegries, ens està donant vidilla, estem gaudint del joc, hem disfrutat amb l'últim partit al Camp Barça contra el Valladolid, veurem el dissabte al Sevilla. El Sevilla és un rival perillós perquè ve molt ferit, un punt en 3 partits, ve molt tocat, i pot ser que sigui l'arrencada cap a començar a guanyar partits a la Lliga. Esperem que no sigui així, i d'aquesta manera també serviria perquè el Geta Lopetegui el fotessin al carrer, perquè és un tio que em cau malament. Vam tenir un diumenge de futbol molt bo, després vam veure un bon partit entre l'Espanyol i el Madrid. Em va fer molta gràcia veure el mini Bernabéu, que semblava que tothom fos de l'Eintracht de Frankfurt, gairebé tot eren samarretes blanques, i gairebé es va celebrar més el gol del Madrid que el de l'Espanyol, però bé, l'Espanyol va fer un bon partit. Esperem que continuï jugant així quan li toquin equips del seu nivell i pugui arribar lluny, perquè clar, si l'Espanyol no el tenim a primera no m'hi puc fotre. A segona no m'interessa, no em puc fotre amb la gent del mini Bernabéu, amb la gent del tram baix. O sigui que m'encanta que estigueu a primera, perquè així ens podem fotre. I ojo, que tenim un derbi el dia de... un partit intercomarcal el dia de Cap d'Any. Esperem que entre famílies que hi ha gent dels dos bàndols, doncs no hi hagi problemes pel raïm, però això ja arribarà d'aquí un parell de mesos, o 3 o 4 ja, perquè no sé ni a quin dia estem, perquè la Lliga ha començat massa d'hora. Bé, estem molt contents, el Barça està en marxa. Diuen que aquesta setmana s'han de fer 5 operacions, tant de sortida com d'entrada. Avui ens hem enterat que Abde se'n Osasuna cedit. Pjanic el volen a l'Al Saad cedit, pagant un 30% de la fitxa.
Sisplau, venguem ja. No cedim, prou de cedir, d'estar pagant a jugadors. Val? O sigui, és com el que està fent l'Atlètic de Madrid amb Griezmann, que el posa a partir del minut 60 perquè no jugui la segona part, i així no haurà complert els variables que es van posar en aquell contracte que van signar perquè l'Atlètic de Madrid es quedi amb Griezmann. No, senyor. L'Atlètic de Madrid, tu volies el Griezmann, vol que jugui amb tu? Paga. Res de sessions. Les sessions, per nanos joves, jugadors que han costat diners, no hauries d'haver-hi sessions. No hauria d'haver sessions. O sigui, ara mateix el Barça ha fet operacions a cost zero, igual que es poden fer molts jugadors. Ara, per exemple, diu que aquesta setmana es pot fer la d'Héctor Bellerín. Bueno, ja veurem. Ja veurem si arriba a cost zero, no ho sé. Fa molts anys estava pretès pel Barça, hauria pagat una pasta. Hauria sigut com aquell retorn del gran Cesc Fàbregas, el gran que va donar unes tardes de futbol a Can Barça espectaculars, junts amb Alexis Valdés. No, Alexis Valdés, no, Alexis Sánchez. Alexis Valdés és un còmic cubà. Doncs això, que res, que estem contents. Els 11 jugadors que van jugar, bueno, els 16 jugadors que van participar el diumenge van fotre un gran partit tots. Esperem que la ratxa continuï. D'aquí 2 setmanes, bueno, no, la setmana que ve, si no m'equivoco, ja tenim el primer partit de Champions, tenim el Victoria Pilsen, i el segon partit anem al Bayern Arena. Doncs esperem almenys borrar-li la cara de desgraciat que té aquest del Müller quan es fot com el Barça i aviam si com a mínim treure'ls un empat allà o guanyar-los. Per què no? Per què no podem guanyar el Bayern? Jo crec que sí. Tenim equip, tenim moral i tenim jugadors, perquè entrenador no en tenim. Que us penseu que perquè hem guanyat 4-0 seré font del Xavi. No, no m'agrades. No m'agrada com a entrenador. I quan comencis a guanyar coses o vegi una regularitat, doncs potser canvio d'idea. De moment, senyors, que res, que ens veiem després del partit de la Sevilla i a veure què tal ens va jugar al Sánchez Pizjuán. Aviam si fotem a fora Lopetegui, o aviam si ens foten 3 punts, o aviam si traiem un puntet. Ja ho veurem. Però el que no s'ha de fer és perdre amb aquesta lliga. D'acord? Així que ja ho sabeu. Visca el Barça i visca Catalunya. Adeu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.